Bona nit. Divendres 15 de juliol començarà el Porta a Porta a Cardedeu. Aquesta tarda ha començat la primera sessió informativa a la Tèxtil Rase. Se'n faran fins al proper divendres 1 de juliol. 16 infants no tindran plaça a les escoles bressol públiques de Cardedeu. La xifra augmenta aquest curs amb l'anunci també de la gratuïtat del curs d'infants 2 de les escoles bressol públiques. I parlarem també de l'aniversari de l'Esplai Bruixes i Bruixots dels Escorrelots, que han celebrat aquest cap de setmana 35 anys en actiu al municipi amb activitats de tot tipus que ha volgut aplegar a totes les generacions de l'Esplai. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Divendres 15 de juliol començarà la recollida de residus porta a porta a Cardedeu. És un canvi de sistema que consisteix en deixar les escombraries ben separades a la porta de casa. Activitat comercial o equipament seguint l'horari establert des d'avui i fins divendres 1 de juliol. Hi ha programades diverses sessions informatives obertes a tothom on s'explicarà com funciona el porta a porta, el calendari de recollida de cada zona o quan cal anar a buscar el material necessari per lliurar els residus i es resoldran els dubtes d'aquest canvi de model. El porta a porta suposa un canvi de sistema de recollida de residus. L'any 2000, els municipis de Tiana, Tona, Riudecanyes i la Mancomunitat La Plana van ser els primers a Catalunya que van implantar aquest sistema. Des de llavors, el nombre s'ha anat incrementant i el proper 15 de juliol, Cardedeu també estarà dins d'aquest sistema. Un sistema de recollida que millorarà el reciclatge del municipi, que a hores d'ara no arriba al 46%, incomplint així la normativa europea. A més, permetrà rebaixar el cànon d'abocament que cada any incrementa i s'encareix si no es fa una correcta recollida selectiva. Cardedeu és una població molt gran, són gairebé 19.000 habitants i per tant doncs és una recollida complexa. Per això l'hem hagut de dividir en tres zones diferents que tindran tres horaris diferents de recollida, tres calendaris diferents, i el que fem és ajustar els calendaris en funció una mica de que els equips de recollida doncs puguin anar-se combinant. Amb el sistema del porta a porta recuperarà espai públic i incrementarà la participació generalitzada en la separació de residus i en la recollida selectiva. També s'evitaran els punts d'abocaments incontrolats. Ben aviat, totes les llars de Cardedeu rebran una carta on també es detallaran les sessions informatives i que tindrà un codi QR incorporat. És important guardar aquesta carta, ja que és indispensable portar-la per poder recollir el material que conté el kit porta a porta, un kit que consistirà en cubells, un imant amb el calendari de recollida, un fulletó informatiu, un mapa amb la ubicació dels contenidors de vidre, tèxtil sanitari, roba usada i oli domèstic usat i dos packs de bosses compostables per l'orgànica. Aquest kit es podrà anar a recollir un cop es rebi la carta amb el codi QR del 27 de juny al 14 de juliol. La idea és que a casa tinguem diversos cubells. Un és per seleccionar l'orgànica dintre de casa, que és un cubell airejat, és a dir, que té com uns foradets, no?, perquè llavors a dintre l'orgànica no fermenta. Val? Això es fa amb bossa compostable i cubell airejat per tal de que no fermenti, no faci lixiviats, o sigui, aquests suquets que fa l'orgànica, doncs per evitar això es fa en aquest tipus de cubell. I després un altre cubell per treure-ho al carrer, que aquest és un específic per anar al carrer que de l'orgànica. I després també hi haurà un altre cubell multimaterial, que serà, segons el dia que toqui, la fracció que toqui. O bé el paper, o bé els envasos, o bé la resta. Podeu consultar els horaris de les xerrades informatives a la web de l'Ajuntament. Les trobareu separades per zones i algunes d'específiques per a habitatges amb molts veïns. Tanmateix, podeu anar a la xerrada que millor us vagi per horari o a una de les dues sessions de matí que estan programades al Casal de la Gent Gran. Aquesta iniciativa està portant algunes incerteses, sobretot perquè encara a banda d'avui no s'han fet les sessions informatives. Des de Ràdio Televisió Cardedeu hem sortit al carrer per veure què en saben del porta a porta i què en pensen de la seva implementació al municipi. Algú, no sé, complicat.
potser llavors ens acostumarem, no? Com va passar amb l'euro, que també ho trobàvem complicat i després... Però no ho sé, no ho trobo... Perquè jo, per exemple, tinc un pis petit, és un apartament petit. Si tinc tres pots, és que no sé on els posaré, això per començar. No sé on els posaré. Llavors diuen, no sé si és veritat, que venen a recollir-ho a les 8 del vespre i que ho has de treure. Clar, si treballes i no estàs a casa, què fas? Bueno, em sembla, si no vaig errat, començarà ara properament, el mes de juliol, no sé ben bé quin dia començarà, i la recollida porta a porta és, o sigui, hauràs de deixar uns cubells, anirà per dies, i llavors el dia que toqui un, o la merda, o els papers, o no sé, ja ens ho dirà. Si la conscienciem a la gent de reciclar, no cal haver de que la gent es guardi totes les seves escombraries a casa durant no sé quants dies, per esperar que passi el de l'orgànic. O sigui, que hem de guardar el peix durant 3 dies i hi ha gent que no té patis a casa, no el pots deixar fora, o gent amb gossos. O sigui, per exemple, jo a casa meva deixo la merda a fora i el gos vindrà i ho tirarà a la bossa, o se'l menjarà. Bueno, depèn del punt de vista. Pot ser una bona iniciativa per que s'ordenin els diferents tipus de residus, però per altra banda hi ha una gestió darrere de logística, de transport i de camions dia a dia, que també s'hauria de mirar. L'impacte sobre el reciclatge és molt més elevat que amb l'actual sistema. Sí que implica una certa predisposició de la ciutadania a poder-ho fer, però com que és un repte global que ens aplica a tots, jo crec que ho hem d'afrontar amb voluntat, amb ganes, i pensant que això és una millora pel poble. Crec que és una iniciativa... Sí, crec que per una banda sí que és veritat que a nivell de reciclatge potser funciona millor que potser el mètode que tenim actualment, no? Però hi ha alguna cosa de la gestió que no hi acabo de confiar, potser més que no estar-hi d'acord. Són 3 plantes, 4 cases per planta. Si hem d'acumular de cop un dia a la setmana tota la merda de l'orgànic al portal, els focarrers, si s'ha de fer molta pudor. Aquest matí, coincidint amb el Dia Mundial de les Persones Refugiades, s'ha fet la presentació de la campanya Siguem Refugi, la lectura del manifest i una lectura dramatitzada de textos per part d'Artesana Social. La ràpida resposta a Europa... Més d'una vintena de municipis de Catalunya, d'entre els quals Cardedeu, s'han sumat a la campanya Siguem Refugi, coordinada pel Fons Català de Cooperació al Desenvolupament. Coincidint amb el Dia Mundial de les Persones Refugiades, la plaça Sant Joan ha acollit l'acte de sensibilització que ha inclòs la presentació de la campanya Siguem Refugi, la lectura del manifest i una lectura dramatitzada de l'obra Lampedusa Beach a càrrec de l'Olga Vinyals. Doncs aprofitar aquest dia internacional doncs per denunciar la situació als camps de refugiats i també la necessitat de vies segures doncs perquè les persones no morin en l'intent doncs d'arribar a altres països per construir una vida millor. Llavors ens hi hem adherit doncs de cara a denunciar la situació en els camps de refugiats. Tenim l'exemple de 2 camps aquí, avui, en aquesta exposició. Un és un camp a territori palestí ocupat i l'altre és un camp al Sàhara. Les exposicions s'endinsen en la realitat de 10 campaments de persones refugiades distribuïts en diferents indrets del món per apropar a la ciutadania unes pinzellades de les condicions de les persones que els habiten i la vulneració de drets humans que pateixen dia a dia. A Cardedeu la podrem tornar a veure en esdeveniments com la Fira Ecosolidària i també l'Ajuntament la posarà a disposició d'entitats i centres educatius del poble. El proper curs 2022-2023 en els centres de titularitat pública infantil 2 serà gratuït per a les famílies. Aquest fet afecta les 2 escoles Bressol de Cardedeu, que entre les 2 tenen un aforament de 185 infants. Aquest any ha pujat la demanda de places tant a infantil 1 com a infantil 2 i a hores d'ara són 16 els infants que s'han quedat sense plaça a les escoles Bressol de Cardedeu pel curs vinent. 16 infants de Cardedeu no comptaran amb una plaça a cap de les 2 escoles Bressol del municipi. El nombre d'infants sense plaça, però, es reduirà en aquests dies que encara s'està fent la matrícula, però tot i així quedarà algun infant més fora respecte d'altres cursos. Solució cap ni una. Ens ha trucat l'Ajuntament, que s'ho agraïm. S'han, preocupat de trucar-nos a cadascú,
dels que hem fet instància i dels que ens hem queixat d'alguna manera, però no tenen solució. Ens diuen que ho senten molt, però que potser per l'any que ve intentaran mediar d'alguna manera per poder evitar que es quedin sense plaça. Però els d'aquest any doncs no tenim opcions. O és o pagant o res. I clar, de les places que n'hi ha a les privades també estan reduïdes, perquè ja n'hi ha un al·luvió de nens. Llavors estem molt, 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 molt fotuts. El que no és just és que, per exemple, a nosaltres ja no tenim solució. Llavors, som moltes famílies que poder no tenim recursos per poder permetre'ns una guarderia o una escola bressol de privada. Llavors, què fem si tenim que sortir a treballar i no tenim escola bressol i no tenim els calés per poder pagar-la? Què fem? Per la seva part, l'Ajuntament ha rebut més demanda que d'altres anys i tot i que comenten que ho havien previst, on hi ha hagut més demanda és en els infants d'un any que no caminen. L'espai que tenen lliure per poder donar-los plaça és a la primera planta de Can Serra, però abans caldria construir-hi un ascensor. Parlant amb l'aparellador dels serveis territorials nostres, ens deia, bueno, si ampliem un grup més que està a un metre i mig a tocar d'allà on s'ha de posar l'ascensor, no podem conviure amb nens tan a prop i fer l'ascensor a una cosa o l'altra. I aleshores nosaltres, malgrat ens hagi costat molt, perquè en el meu cas és una de les decisions més difícils que he pres des que estic a govern, hem decidit posposem aquesta ampliació un any, dediquem aquest any a posar l'ascensor, que això ens portarà uns quants mesos, perquè hem de pensar que les escoles bressols treballen tot el mes de juliol. Per tant, a veure, ja hem pactat amb la direcció del centre, i això tot aquest curs passat ho vam estar-ho mirant, a veure quins eren els millors mesos per fer tot això, i posar l'ascensor. Per un altre cantó ens sap molt greu, per les famílies que han quedat a fora, perquè ningú s'ho mereix, i més a més davant de la gratuïtat, però és que no podem fer-ho d'una altra manera. També és veritat que una escola bressol com a Can Serra amb 105 alumnes, pensem que és una escola més gran que una escola unitària de primària. Pensem que tenen uns 50 alumnes de grans que quan fan sortides ho han de fer amb dues o amb tres toncades. I per tant, ampliar tant una escola també acaba impactant amb la qualitat educativa i tampoc ho voldríem. Per tant, com a municipi, bueno, jo començo a pensar potser en una possible de tercera escola bressol. I de fet, penso que cal valorar que Cardedeu ha fet un esforç, perquè hi ha poblacions amb el mateix nombre d'habitants que nosaltres i que tenen una sola escola bressol municipal. Nosaltres va apostar anys enrere doncs, per dues escoles bressol, però és que en aquests moments és que no hem pogut donar quatre places més que els anys anteriors, però és clar, els últims de la llista d'espera no s'hi arriba. De moment són 16 infants els que no tindran plaça el curs vinent a cap de les dues escoles bressol públiques de Cardedeu, Els Daus i Can Serra. No maltractis el reflex del teu futur és el nom de la campanya del Consell de la Gent Gran del Vallès Oriental i l'Institut Pla Marcell que presentaven dijous 16 de juny en el marc del Dia Mundial de la Presa de Consciència de l'Abús i el Maltractament a la Vellesa. El Consell de la Gent Gran del Vallès Oriental i els alumnes del cicle de grau superior d'integració social de l'Institut Pla Marcell de Cardedeu presentaven la campanya que han ideat plegats pel Dia Mundial de la Presa de Consciència de l'Abús i el Maltractament a la Vellesa. Una campanya amb el nom No maltractis el reflex del teu futur, que pretenia conscienciar sobre els maltractaments a les persones grans. Ha sorgit un vídeo en què hem ajuntat doncs, bueno, diferents opinions, són diferents accions per conscienciar la gent de cara a poder evitar que es produeixin situacions de maltractament amb la gent gran. Possiblement repetirem el projecte, intentarem fer més accions perquè realment ha anat molt bé. La valoració de la sinergia entre la gent gran i la gent jove ha estat positiva, però el més positiu ha estat poder treballar directament amb l'altra cara de la moneda. Nosaltres que som un cicle dirigit a atendre persones, no? Necessitem justament projectes socials, necessitem trobar aquests punts de trobada amb les persones perquè
realment la formació sigui molt més significativa per l'alumnat i més enriquidora, no? La campanya ha conclòs amb un vídeo reivindicatiu amb les enquestes al carrer fetes pels estudiants i la gent gran que van presentar a la sala polivalent de la Tèxtil Rase. Per celebrar els 35 anys que l'entitat porta a Cardedeu, aquest passat cap de setmana, des del divendres a la tarda fins al migdia de diumenge, l'Esplai, Bruixes i Bruixots dels Escorrelots han organitzat tot d'activitats perquè famílies i infants i fins i tot exmonitors poguessin gaudir de la festa. L'Esplai Bruixes i Bruixots dels Escorrelots va començar l'any 1987 en un context parroquial i dins del moviment de centres d'esplai cristians. Des del 2008 va canviar a formar part de l'Associació d'Esplais Catalans, ESPLAC, i enguany l'Esplai ha celebrat el seu 35è aniversari. Porto des de petit a l'Esplai perquè mi germana anava i em van apuntar també a mi, i és molt guai veure com tot el recorregut, totes les generacions de monis que han anat passant, i ara en aquest sopar veure perspectives que no havia arribat a veure. La festa d'aniversari de l'Esplai va començar el passat divendres de la nit amb un sopar d'exmonitors, celebrat al pati de Vila Paquita. El dissabte al matí, a Sant Corneli, van celebrar tallers de cultura popular i a la tarda una gincama esplaiera, seguida per un sopar, concerts i punxadiscos. Al final és com que els nens, les criatures estiguin aquí de monitores, ja no és que siguin monitors, sinó que ja han deixat de ser monitors perquè són més grans. Llavors és com que fa impressió veure tot el temps que ha passat, però en realitat dona molta satisfacció veure que després de tot l'esforç que hi vas deixar, no, tot el temps dedicat, doncs hi ha algú altre que ha agafat el relleu, i hi ha gent jove amb ganes de tirar-ho endavant, i és molt bonic. Finalment, la festa ha acabat el diumenge al matí, amb tallers i un vermut de cloenda on s'ha recordat la història de l'Esplai. La setmana passada, Teresa Sagrera i Ramon Gasch presentaven Llaços de sang a Cardedeu, una novel·la sobre heroïnes que van lluitar per Girona durant el setge napoleònic. Teresa Sagrera i Ramon Gasch, dos autors pertanyents al grup d'escriptors del Montseny, han presentat la seva nova novel·la històrica titulada Llaços de sang al casal de la gent gran. L'obra tracta sobre la Marta, que viu amb el seu marit i els seus fills a la Girona del 1808, quan de sobte arriben soldats de Napoleó. Doncs tracta del setge napoleònic a Girona, que és a començaments del segle XIX, i de la Companyia de Dones de Santa Bàrbara, que és la primera companyia militar femenina. A més, és la segona ocasió que la Teresa i en Ramon escriuen conjuntament per elaborar un llibre. Tal com ells mateixos ho mencionen, escriuen a quatre mans i dos caps. Escrivim una part, un li envia l'altre, l'altre se la mira, dona les seves opinions i li torna. I el primer la remira altra vegada, dona les seves opinions i queda definida. I l'altra persona, l'altre autor, fa al revés. De manera que al final resulta pràcticament impossible determinar qui ha fet un i l'altre. Aquest dimarts es presentarà el llibre Santa Maria de Palautordera i després de l'estiu, el 21 de setembre, faran un acte al Museu d'Història a Girona. Actualment, Llaços de sang està situat en la 8a posició del rànquing de vendes de llibres a Catalunya. I ara sí, això és tot. Nosaltres tornarem dilluns vinent amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Recordeu que cada dia, de dilluns a divendres, ens podeu seguir per Ràdio Cardedeu amb el programa Territori 17. Que passeu una molt bona setmana i una molt bona revetlla de Sant Joan. Bona nit.